Amb Electromoder Hogar som els teus experts en electrodomèstics. Televisors, neveres, microones... Troba'ns al carrer Barranc dels Caputxins 14 a Tortosa. El govern municipal de Tortosa portarà a aprovació del proper ple una modificació pressupostària d'1.175.000 €. Aquest import correspon als ajuts del Next Generation destinats a les obres de la plaça de l'Ajuntament, el carrer Cervantes i les voreres de Vora Park que prèviament havien estat finançades per l'Ajuntament. Vam aconseguir uns fons Next Generation per a unes actuacions lligades a la mobilitat i a la creació d'espais de baixes emissions, que en este cas eren aquestes tres obres i el carrer Barcelona i també tot el canvi d'instal·lacions semafòriques. Aquestes tres obres estaven ja finançades al 100% i el que fem és aquella part que ara ens ha finançat el fons Next Generation, ho passem a altres activitats o altres actuacions. El gruix més important d'aquesta modificació anirà destinat a la millora de la via pública, amb un import de 425.000 €. També es destinaran partides a l'arranjament de camins municipals, a l'adquisició dels terrenys de la pista d'atletisme al poble de Jesús, enllumenat, mobiliari urbà i parcs infantils. Una part d'aquesta modificació també es destinarà al canvi de la climatització del Teatre Auditori Felip Pedrell. Aquí, entre altres coses, també hi haurà el canvi del clima del Teatre Auditori Felip Pedrell, a banda d'altres actuacions amb equipaments municipals, tot i dir que el clima en aquests moments funciona, és a dir, vam tindre uns dies durant l'estiu, dies puntuals, perquè no ens funcionava un dia, ens funcionava dues setmanes, es va tornar a trencar. Ara el que vam fer va ser sol·licitar una subvenció de Next Generation, però a la vegada ja iniciem els tràmits per tal de nosaltres poder fer la licitació d'aquest canvi d'instal·lació, però que en aquests moments està funcionant. El ple se celebrarà dilluns vinent, 12 de setembre.